Molt bé, molt bona gent, moltes gràcies. Molt bona tarda a tothom. Oh, quina força que tenc. Primer de tot, molt bon vespre. Moltes gràcies per ser aquí. Ho estic fent aquí amb una mica més de lentitud, perquè Nam Mari Ni Hoan, amb aquesta traducció en marxa que té, em pugui copsar en tota la seva significació. Mos tornem a trobar amb un acte de Barcelona Poesia 2024 i ho faim amb un nou slam de traducció. Què significa això? Significa una poeta, un poema, dues traductores. Els slams de traducció poètica conviden aquests ingredients per proposar, en un format entretingut i amè, un exercici de traducció. I, a més, evidentment, de poesia. Amb nosaltres tenim dues traductores que varen ser proposades de fer una traducció fa molt de temps, però l'han feta en 48 hores. Això implica nervis. Això implica dubtes. Però som aquí precisament, individualment, col·lectivament, per comentar aquestes tries. Perquè, clar, si en italià tenen aquesta famosa frase traduttore, traditore, en català tenim traduir, no estrair, traduir, estriar. Avui assistirem a un esmolament de les eines discursives, a una lluita dialèctica per convèncer la poeta de quina és la millor opció o no. Un format festiu i divertit que ens permet penetrar les ments de les nostres traductores davant dels reptes, els atzucacs i les troballes imaginatives en què topam cada vegada que volem traslladar al català un poema escrit en llengua estrangera. Per tant, vull un fort aplaudiment per la poeta convidada d'avui, que és Nam Mari Ni Hoan. Un fort aplaudiment. Però també en ses traductores, que alhora són poetes, o Odile Arquer, un fort aplaudiment. I Núria Busquet, un fort aplaudiment. Vinga, no defalliu. En sa jornada d'avui jo seré el vostre humil moderador, Jaume C. Pons a l'Orde. Gràcies, moltes gràcies. I hem d'afegir que en aquesta activitat d'avui de la Setmana de la Poesia de Barcelona Poesia 2024 també col·laboren l'Ateneu Barcelonès. Un fort aplaudiment per ells, que mos han donat avui la sala Oriol Boigues, perquè té tots els equipaments tècnics per tal d'aconseguir-ho fantàsticament. I, a més, el Festival Versòpolis. Un fort aplaudiment. Des d'aquesta taula també volem agrair a Maria Callís, que va ser la persona que mos va contactar i mos va convidar a participar en aquesta activitat. I, a més, en Manel Forcano, que era el seu company en la coordinació i codirecció de festival. Per tant, un fort aplaudiment per tots dos. Molt bé, jo no me vull entretendre gaire. Com heu entès, les persones que sou aquí, això se tracta d'una excusa perfecta per tal de parlar de temes com poesia, traducció, triar, traduir, etc. Però no seria just si no féssim una digna presentació de les persones que formen part d'aquesta taula d'avui. Per tal, començarem amb Nam Mari Ni Hoan, que és la poeta convidada. Va néixer a Donegal Gaeltacht, a Irlanda. Ha tret a la llum els llibres Blood Trot, de Dua Press,
Town, de Salvage Press, i de Poison Glen, de Gallery Press. Va mereixer el premi Irish Arts Council Next Generation Artist i va rebre ex aequo el premi Markievicz. També ha merescut beques de diferents indrets dels Estats Units i d'Europa i finalment va ser artista resident convidat als arxius del comtat de Donegal de la temporada 2022-2023 del cicle Decades of Centenaries. També és editora de la revista The Stinging Fly. Per tant, un fort aplaudiment per Nan Marí, que se senti acollida avui a Catalunya, Barcelona, a Barcelona Poesia. Ella és la poeta. El poema que discutirem avui és seu. Però les persones que han portat a la nostra llengua són... Començarem per Nodil Arquer Gibernau. Va néixer a Badalona i és poeta i recitadora. Tradueix, adapta i corregeix audiovisuals i és professora de veu i declamació. Per tant, ha fet obres com Elles, Una paraula grega, No crec en tu, i aquests són els espectacles en els quals ha participat els darrers anys. Podríem anar més endarrere, però hem parlat de la darreria. El seu darrer llibre de poesia és Frontal, a Diedicions, i ha traduït i adaptat per al cant òperes de Benjamin Britten, Giancarlo Menotti i Hans Krascher, i ha traduït teatre d'Oscar Wilde. L'any 2023 va publicar la traducció d'Hermètica definició de Hilda Dolittle, Leonard Montaner editor, i continua treballant amb obra de la mateixa autora. I a més ho fa amb l'alegria d'haver rebut el darrer premi que va haver Rafael Jaume de traducció, la millor traducció poètica de l'any. Per tant, un fort aplaudiment per ella. Veurem quines han estat les seves tries amb la sessió de continuació. Per altra banda, l'altra traductora contrincant és Núria Busquem-Molís, que va néixer a Cardedeu i és escriptora i traductora. Ha traduït novel·la, poesia, teatre i assaig. I, com a autora, ha publicat els poemaris Arca Mínima, Edicions Tremendes, Làpida, La Breu Edicions, i les novel·les Partícules, a Lleonard Montaner editor, i Zona Zero, també a La Breu Edicions. Si hem de dir noms que ha traduït, podem parlar de Sylvia Plath, Ted Hughes, Louis Gluck, Adrian Rich, Dylan Thomas, Margaret Atwood, Anne Carson o Joyce Carol Oates, entre molts altres. Dedica, com ella assegura, el temps lliure a cuinar, meditar i estimar els animals, les plantes i la família. Ha merescut premis com el Pare Colom de Narrativa, el Jordi Domènech de Traducció Poètica, el Premi Lector a l'Odissea, i a més la seva darrera obra narrativa va ser finalista del Premi Llibreter. Un fort aplaudiment per a Núria Busquet. Molt bé. L'acte d'avui consistirà en una cosa molt senzilla. Per tant, en una hora hem d'aconseguir tot el que volem. Ara... ens trobarem amb aquesta pantalla, amb aquest PowerPoint. Per tant, els tècnics que estiguin atents, els hi demanaré que ens facin la següent projecció. La següent projecció és el poema de Nan Marí, original. Demanaré, evidentment, que facin la projecció. Aquí ho tenim. Tenim el poema original, la traducció de Nodil Arquer i la traducció de na Núria Busquet. Com a primer esdeveniment, fonamental i clau, és sentir el poema en la seva veu i construcció original. Per tant, en Marí, ni Holland, quan vulguis, mos recites el poema amb la teva construcció original. Thank you very much. Thank you everyone for listening, and it's a delight to be here. I'm going to read this poem from northwest Donegal, where I grew up. Donegal is an area very rich in folklore and in Christian stories, and this poem is an ode to my mother. Moltes gràcies a tots. És un plaer per mi ser aquí. Ara llegiré aquest poema. Jo vaig néixer al nord-oest de Donegal, vaig créixer allà, és una àrea molt rica en folklore i històries cristianes, i aquesta és una oda a la meva mare. The Mare's Eye. On the Hill of Saints, we hang white sheets against the sun. I raise them up, my mother pegs the corners.
To become a woman is to become not unlike an animal, she says, as she braids my hair into a river, down along the center of my skull. Someday you will be beautiful. We milk the goats, we wash the walls, we feed all the infant mouths in all the cots. One day the gods will offer you choices. My mother, who left the field of her father for my father's field, walks out sometimes in the rain to stand on the edge of ferns and look into the mare's eye deep. In the attic, there are sounds at night. In the pine cupboard, there is a rope. But the mare's eye is an orb that shines as whole and undisturbed as any future she might yet encounter. Perhaps she sees within that iris a transformed shadow of the many-chambered heart. I am teaching you to know the earth, she says. Look at my hands, they're already bone. Part d'aplaudiment. Thank you very much, Anne-Marie, for your poem and for coming here in this event. We are very happy to have you with us. And this event seems very little, but it's very important because for us, for Catalan, translation is very important because it makes us to be in contact with the rest of the world as pioneers as well. So thank you very much. Aquí tenim, per tant, el poema d'en Anne-Marie Niholand. Ens trobem davant d'una situació molt interessant, perquè això és un debat. És un debat i, per tant, com vos he dit abans, traduir en català no és traïstria. I aquí tenim dues traductores que han triat de manera diferent. La diferència s'executa a partir d'aquestes tries. I per això jo trobava que era molt important que les traductores ens recitessin de viva veu les seves traduccions. Per tant, Odile Arqué començarà traduint-nos la seva traducció. Bon vespre i moltes gràcies per no allargar-me. Gràcies a Barcelona Poesia i tot el que això significa. L'ull de l'aigua. El turó dels Sants. Estenem llençols blancs a contrasol. Jo els alço. La meva mare em pinça les puntes. Fer-se dona és fer-se no dissemblant d'un animal, diu. Mentre em tren els cabells en un riu que em baixa pel mig del cap, un dia seràs bonica. Munyim les cabres, netegem les parets, nodrim totes les boquetes de tots els bressols. Un dia els déus t'oferiran de què escollir. La meva mare, que va deixar el camp del seu pare pel camp del meu pare, de vegades surt sota la pluja i es dreça a tocar de les falgueres i fita l'ull de l'aigua. Al fons de les golfes, de nit, hi ha sorolls. A l'armariet de pi hi ha una corda. Però l'ull de l'aigua és una esfera que brilla, tan íntegra i intacta com qualsevol futur que encara pogués topar. Potser veu dins d'aquell iris una ombra transformada del cor fragmentat. T'ensenyo a conèixer la terra, diu. Mira'm les mans, ja són os. Moltes gràcies, Odil. Ara veurem a continuació la traducció que ha fet na Núria Busquet. Endavant. Gràcies a tots, també. L'ull de l'euga. Al turó dels Sants estenem llençols blancs al sol.
Jo els aixeco. La mare col·loca agulles a les puntes. Fer-se dona no és tan diferent de convertir-se en animal, diu. Mentre em tren els cabells en un riu que em baixa pel centre del crani. Algun dia seràs bonica. Munyim les cabres, netegem les parets, alimentem totes les boques infantils en tots els bressols. Un dia els déus t'oferiran opcions. La mare, que va deixar el camp del seu pare pel camp del meu pare, surt de vegades quan plou i dreta, sobre el límit de falgueres, observa l'ull de l'euga. Al fons de les golfes, de nit, se senten sorolls. A l'armari de fusta de pi hi ha una corda, però l'ull de l'euga és un orbe que brilla tan sencer, immutable com qualsevol futur que es pugui trobar. Potser veu, dins d'aquell iris, una ombra transformada del cor en moltes cambres. T'estic ensenyant a conèixer la terra, diu. Mira'm les mans, ja són os. Un fort aplaudiment. És molt interessant aquest exercici de doble traducció al mateix temps perquè trobarem coincidències perfectes, específiques. I en aquest sentit entendrem que la poesia arriba a una essencialitat. Però també trobarem variacions. En aquestes variacions ens estendrem posteriorment. Però no voldria abans començar amb la pregunta bàsica primordial cap a la nostra poeta, i és parlar, tot i que no és fonamental per traduir, perquè a vegades no hi podem accedir, a vegades ja no són vives aquestes persones, però la intenció autoral. Per tant, ara jo li demanaré a la nostra poeta la seva intenció. Dear Anne Marie, here I am. As I said before in Catalan, it's not essential that the author is alive or that we can talk to the author. It's not essential because if not, we couldn't be able to translate. But in such a case that we have you here, I think it's interesting to ask you for the creation of this poem. My question in such case is the following one. Why did you write this poem? Which is the essential clue to understand it as far as you are concerned? I have the feeling that I'm going to learn things today about the poem that I never knew about the poem. Tinc la sensació que avui aprendré coses sobre aquest poema que ni tan sols sabia. It's beautiful to listen to the music of the poem in a different language. For me, I had the image from very early on of my mother standing at the edge of a field having a private conversation with her horse. And I was an outsider to that moment. And I was curious about what was happening inside the moment. Per mi és molt bonic sentir la música del poema en una altra llengua. I també volia dir que jo tinc la imatge, des de que era ben petita, de veure la meva mare a la vora d'un camp tenint com una mena de conversa privada amb el nostre cavall. I jo era com que m'ho mirava des de fora i sempre m'encuriosia molt saber què estava passant en aquella conversa. És molt interessant el que explica Anne Marie perquè se connecta amb un poeta nostrat, que és en J.B. Foix, que va dir que ell no escrivia només, sinó que ell, la poesia era una eina d'investigació. Per tant, és una eina de descobriment de coses fonamentals de la seva existència. Per tant, per ella, la poesia, com podem comprovar, és resoldre un enigma. Avui vespre sabrem si hem resolt aquest enigma, si en canvi això és un poema Bloom, com diu en Gonzalo Tavares, que els poemes Bloom només se poden contestar les preguntes amb més qüestionaments. Per tant, el primer qüestionament que faig a les nostres traductores i que parlin primer en Odili i després en Núria
és: quines han estat les vostres primeres dificultats a l'hora de traduir aquest poema? A veure, primer, perquè ara un cop dit i un cop ella ho ha explicat, és molt evident que aquí hi ha un euga. Resulta que a mare, en anglès, també és un mal son. També és un somni inquietant. Clar, si anem al món una mica oníric, metafòric, també podem fitar els ulls d'un mal son demanant respostes. Per tant, a mi aquest títol ja em va inquietar durant moltes hores. Les hores que es podia, perquè teníem, diuen 48 hores, que acaben sent 30, perquè també hem de dormir en algun moment. Això de les 48 hores. Doncs això va ser el malson, aquest, l'ull del malson, per mi va durar, va durar. Fins que al final vaig dir, no, no pot ser, no, perquè vaig, evidentment, mirar una miqueta el seu entorn, vaig llegir una mica sobre ella, em vaig imaginar les seves vivències d'infantesa, i vaig arriscar-me a dir que era un euga. Però si tot això ho llegiu posant-hi un mal son, entrareu en una altra dimensió i també us quadrarà. I us ho prometo, sí, la prova és això. Vull dir que, però un cop entès que era l'euga, a partir d'aquí, el que jo sol fer és llegir-me'l unes quantes vegades, dir-lo en veu alta, submergir-me una mica, intentar sentir-lo, intentar ensumar-lo i a veure si me'n surto, que el poema final no es transparenti l'original i arribi, i l'impacte estètic com a mínim sigui semblant al que pugui tenir el lector de l'original. Dificultats, a part d'aquest títol, moltes. El tema aquest del to become not unlike an animal, per exemple. Clar, no és el mateix dir això m'agrada que això no em desagrada. Que no em desagradi pot ser que m'agradi, però pot ser que senzillament sigui un grau. Aquest punt del fer-se no dissemblant d'un animal va ser la millor solució que vaig poder trobar en poques hores. Segurament si donés més voltes arribaríem a un altre punt. Aquest va ser un. Després hi ha petites coses, per exemple, el cas aquest del One day the gods will offer you choices. Suposo que perquè em bellugo molt, perquè mengem tres cops al dia i paguem el lloguer en el món de l'audiovisual, aquest offer choices, que justament la Núria, que està més dintre del món estricte de la literatura, que diu t'oferiran opcions, a mi em sonava pel·lícula i vaig voler marxar de la pel·lícula, Quines opcions tinc, quines alternatives tinc. I em sonava molt, potser per això, perquè entres molt en aquest món i vaig dir, no, m'he d'anar cap a una altra banda. I em vaig imaginar això, una dona en un món rural i em va semblar que aquest t'oferiran de què escollir era una bona opció. Patia, perquè clar, hi ha un moment que diu nodrim totes les boquetes de tots els bressols. Si jo feia servir alguna altra manera de dir-ho, et donaran a triar o et donaran per triar, em feia patir que no es lligués amb aquesta primera frase i que algú li digués que podia triar alguna de les boques, alguna criatura d'aquests bressols, perquè el seu entorn, justament, és el món dels hospicis, de les cases d'acollida de criatures, i clar, què passa? Nodrim totes les boquetes de tots els bressols i si jo deia algun dia els déus et deixaran escollir, que era el que m'agradava dir, es podia sobreentendre que la deixarien escollir d'entre aquelles criatures, i clar, això no ho volia. I per tant, un dia els déus t'oferiran de què escollir a la vida. I me n'apartava una miqueta, però al mateix temps feia servir aquesta forma potser més col·loquial, diguéssim, o menys més allunyada del que jo habitualment veig, no? Hi ha moltes coses, però podria que tothom tingués temps. Hi ha una cosa que és una cosa nímia, però que al mateix temps sí que em va cridar l'atenció, quan diu My mother who left a field of her father for my father's field
walks out sometimes in the rain. Jo no sabia si en català per mi és més natural dir de vegades surt sota la pluja, però no sabia si podia dir, si deia surt de vegades sota la pluja, en català em grinyolava. Però clar, si surt de vegades sota la pluja i de vegades no, no sabia fins a quin punt tenia pes això en el poema. No, en aquest cas no hi ha puntuació, per tant aquest sometimes in the rain no sabia si era un matís o simplement que de vegades surt quan plou o no, és igual. Aquestes cosetes, no? Aquest punt del to stand on the edge of ferns, és a dir, el límit de les falgueres o a tocar, on the edge of, que és un idiom en anglès, que és un a tocar de... clar, a mi quan jo encara tenia al cap el tema aquest del malson, em vaig imaginar un cliff, em vaig imaginar un penya-segat, una d'aquests irlandesos, no? I que ell anava allò que com si aquí diguéssim a la punta falguera, m'explico? Que anés a la punta i que mirés a la cara, mirés als ulls del malson. Us imagineu-vos un cliff d'aquells? Clar, el que t'arribes a imaginar a partir d'un poema que no tens més referències, no? Me l'imaginava a la punta del cliff, a la punta aquesta prop de les falgueres, i mirant el malson de cara, amb tota la mar davant. O sigui, tot el que es va arribar, però no, simplement és el camp a tocar de les falgueres. Ja està. En aquests camps tan fèrtils i tan verds hi ha molta falguera. El many-chambered heart. Clar, els cors, el cor físic, anatòmicament té cambres, l'aurícula, el ventricle, etc. Però el many-chambered, moltes cambres, aquí per mi, clar, si agafem una casa i la subdividim, en certa manera l'estem fragmentant, l'estem dividint, però al mateix temps, si un cor té moltes cambres, també pot dir, donat el seu background, el seu ambient d'infantesa, que en aquest cor hi cabia molta gent i que havia, tenia amor per molts, diguéssim. Però al final em vaig decantar per aquest cor fragmentat, que tant es pot entendre aquest fragmentat sense connotació dramàtica, diguéssim, és a dir, que té moltes parts, que en té fragments, com aquesta altra part, doncs, que hi ha lloc per tothom. I bé, i moltes més coses, però potser que deixi espai també als altres per parlar. Un fort aplaudiment, per favor. Ara també m'agradarà molt que na Núria també comparteixi amb nosaltres els seus dubtes o aquelles coses, ja siguin rèplica o en fonamentació seva personal, de lo que ha significat per ella traduir aquest poema. Això és molt divertit de fer, i m'agradaria fer-ho més sovint, això de traduir a dos, perquè clar, és ben bé que cada persona veu el poema com és ella, i això és molt interessant. Jo sempre dic... Jo sempre dic que quan parlo amb gent que no està ficat en el món de la traducció, no?, que sobretot en el món de la traducció de poesia, que cada traductor fa un poema absolutament diferent, i això és superbonic i curiós, no? Però també és una mostra de què és la poesia i de fins a quin punt és personal de cadascú, no? De la persona que escriu el poema i de la persona que el tradueix. A mi m'agrada moltíssim traduir poesia perquè és com entrar dintre l'inconscient de l'autor, i això és superinteressant. I llavors, això que deies del malson, jo en cap moment he vist cap malson aquí, curiosament, però sí que és veritat que el tema de l'ull de l'euga em feia pensar en una mena de món paral·lel o una mena de lloc de porta on entres en un món diferent, o sigui que vulguis que no, el tema del malson, el somni, al final, el son i el somni, no? És molt oníric. Sí, també perquè és un poema exacte, molt oníric, no? I les imatges són molt, molt oníriques. I quan t'imagines l'ull d'un euga, és... I per mi el primer dubte que he tingut era el tema d'estendre els llençols i les agulles, perquè clar, jo dic agulles d'estendre, no? I clar, aquí hi havia els pecs, aquí, no? Diu pecs the corners. I clar, necessitava utilitzar la paraula, perquè era pecs the corners, i vaig dubtar molt. Vaig posar...
Si... a veure, espera't, què vaig posar aquí? Enganxa els llençols per les puntes, però si enganxa, no. Enganxa, no. Després vaig posar... la mare estén les puntes dels llençols, però clar, ja havia posat estendre al principi, llavors, bueno, penja els llençols. I així vaig donar-hi 30.000 voltes fins que al final, el que dèiem abans de la traducció, l'he abandonat, perquè va, ho faré així, ja està. He començat dient, estenem els llençols blancs i després jo els aixeco i la mare col·loca agulles a les puntes. No, com ho has dit? Pinça les puntes. Pinça les puntes, clar, agulles, és aquesta. Clar, també ja... dic agulles, però les agulles pincen. Sí. Sí. Doncs aquest era el dubte que tenia, no? I llavors el segon dubte, efectivament, això de... to become a woman is to become not unlike an animal. També he donat 30.000 voltes. I al final he agafat la frase senzilla. No m'he complicat perquè ja veia que no me'n sortiria pas. I he dit, fer-se dona no és tan diferent de convertir-se en animal. Però tens raó, que no és exactament el que diu ella, però em veia incapaç de... això no és tan dissemblant, no està malament. Jo encara hi faria voltes, oi? Però vaig decidir que aquesta havia de ser la definitiva, tenint en compte que aquest matí sí. Havíem d'enviar el poema. Sí, clar, a vegades... 48 hores, vos repeteix, 48 hores han tingut per fer la traducció. Clar, una de les coses fonamentals per mi, quan tradueixo, sobretot poesia, és el descans del poema, no? I fas la traducció... la repasses, te la mires, la remires i després el deixes abandonadet allà uns dies perquè vagi fent xup-xup. Vagi fent xup-xup. Vosaltres no heu tingut xup-xup. Però no hem tingut temps de fer xup-xup, és a dir, que moltes coses han quedat sense... crues. Sí. Una pregunta, Odil, has dit que tenies altres opcions, a part de no... de fer-se no dissemblant. Sí, quines altres opcions tenies? Sí, a veure... Sí, perquè na Núria diu que aquí... Això és molt interessant, vull dir... hi ha una emergència en tot procés de traducció. Hi ha un tempo, tenim uns terminis. El temps ideal és no haver d'entregar el text mai, perquè tu hi pots anar fent feina, revisar... Depèn per qui, depèn per qui. Clar, exacte. Si no tens un termini... Si no tens un termini, oh, aquest poema, puc estar tot un dia amb un poema, però aquí han tingut 48 hores. Per tant, això vull que ho tingueu molt clar, vull dir... traduïm sotmesos també a una temporalitat. I aquesta temporalitat passa per uns processos mentals. I això és molt interessant. I Odil ha dit que tenia altres opcions, per exemple. Més que opcions és que quan et trobes amb aquest punt que t'encalles, comences a buscar ocurrències, qui més ho ha dit, on ho has trobat... com ho diries, i acabes fent una traducció molt literal per després elaborar la idea. Almenys és com... jo faig una mena de llisteta, diguéssim, una cosa, quatre punts d'una cosa literal, i a partir d'aquí intentar... és una miqueta un exercici mediúmnic, pràcticament, no? O sigui, a còpia d'anar mastegant la literalitat, arribar a trobar el com ho diria o com em sona o com em surt. Però clar, per això necessitem temps, no? Jo vaig anotar coses com que és fer-se no al contrari d'un animal o no diferent d'un animal. Però clar, diferent és cert que té aquest dir, però no jugo amb el... quan ella diu not unlike, aquesta doble negació, jo volia jugar amb aquesta cosa, no? Del no em desagrada. En comptes de no m'agrada. Per tant, no volia posar això del no és diferent, o no és el contrari, no és diferent. I quan em va caure del cel aquest no dissemblant, vaig pensar, calla, que això ho podem encaixar. Però és un no, clar, perquè not unlike podríem dir que vol dir igual. Doble negació és igual a negació. Ara és un bon moment per demanar-li l'autora d'això. Perquè, clar, a Marie, when suddenly we know... by education, that a noble negation in mathematics is a positive sentence, and you make a choice saying not unlike. My question is, when you write the poem, why do you choose precisely this structure, which at the same time is not very common when we talk? Why? Why?
It is when we talk. I feel like I am in therapy. Sento com si estigués a teràpia ara. This translation has gone down a plumb line into my subconscious self. És com que arriba directament al meu inconscient. Yes, yes! Come to Barcelona if you want therapy. I think for me, this place that I grew up in, there is this tension between the Christian stories and the pre-Christian stories or the pagan world. And those two things are in the poem. So there is a clash. The Hill of Saints is a Catholic story, but the horse comes out of the underworld as a symbol of pagan Ireland. Yeah, and at the same time, I have to ask you, Tolstoy wrote a whole novel from the point of view of a horse. Mm-hmm. Did you have this literary background when you wrote this poem? May I translate the previous answer? Yeah. Sorry. Per mi, clar, el lloc on vaig créixer hi havia aquesta tensió entre les històries cristianes i les històries precristianes o el món d'allò cristià i allò pagà. I totes dues es troben aquí en aquest poema i és com que xoquen, no? The Hail of Saints és una història catòlica, però alhora tenim el cavall que sorgeix com un símbol de la Irlanda pagana. Jo li he demanat si quan va escriure el poema va tenir en compte en Tolstoi, que va escriure precisament una novel·la des del punt de vista d'un cavall. So I grew up not with books or libraries, but with the oral tradition of storytelling. Listening to my mother's knitting circle, listening to the fishermen, listening to men who worked on the bog, the story was spoken. And this poem comes out of that spoken, folkloric, oral tradition world. Maybe I'll let you say that and then I'll answer this. Sí, deia que li tradueixo això i llavors segueix la resposta. Sí, un segon a dir. Sí, que vol continuar, però vol que li tradueixi una mica aquesta part. Doncs, clar, jo és que no vaig créixer ni amb llibres ni amb biblioteques. Jo vaig créixer amb la tradició oral. Creixia doncs, amb la meva àvia, que s'asseia en cercle amb unes dones i feien mitja. Vaig créixer sentint els pescadors, com explicaven històries. Sempre eren històries parlades. I el folclore i la tradició oral és el que em vaig envoltar jo de petita. So the not unlike in this Catholic Ireland, women lived by a very strict moral code. It was a theocracy. And to say what you like directly was very difficult for women. To say, I like this, I want this, or no, I don't want this, or I don't like. So the desire becomes, or the expression becomes strangled and a little bit mixed up. So it is natural to say, not unlike an animal, in a roundabout way, but not direct. So the mother is hinting to the child, communicating something, but not directly, because that is not the world the mother is in, of speaking directly. Això és molt interessant perquè ara veureu no només maneres de traduir, sinó maneres d'expressar-se en el dia a dia. Llavors, tornant ara al tema del not unlike, que parlàvem, clar, a la Irlanda catòlica, les dones doncs, estan sota aquest codi moral molt estricte, és una teocràcia, llavors no estan acostumades, no és un món on es puguin expressar d'una manera directa, és molt difícil expressar-se d'una manera directa, sense embuts. Les dones no estan acostumades a dir això m'agrada, vull això, o això no m'agrada, això no ho vull. En comptes d'això, clar, acabem fent servir unes expressions que acaben sent com una barreja estranya i el que esdevé natural per nosaltres és fer com aquesta volta, fer aquest cercle, donar aquesta volta fins a arribar a allò que volíem dir. Llavors, en aquest cas, la mare el que està fent és insinuar una cosa a la seva filla, però no li diu directament, perquè no està en aquest món de poder expressar-se clara i directament.
A mi el que m'agradaria demanar-te, Núria, és la següent pregunta, i és, si te fixes en les dues traduccions, un dels temes fonamentals de les teves tries és que elimines sistemàticament tots els possessius. I això és, quan feim una traducció de l'anglès, és un dels temes tabú que mai no han comentat. Vull dir, què putes feim amb els possessius? És que, clar, com que m'ho han corregit tantíssimes vegades, al final ja, jo mateixa m'autocorregeixo i a vegades m'adono que quan estic traduint trec possessius absolutament necessaris. Però els trec perquè estic traumatitzada amb el tema dels possessius. Ja tens un trauma directament. Sí, el tema. I és veritat que arriba un punt que hi ha coses que ja et sonen malament perquè és que te les han corregit tantes vegades. Jo acostumo a fer-lo servir molt, en el meu dia a dia. Jo també som molt possessius. Sempre... No, és vera, però per exemple, vull dir, aquí veiem la meva mare que diu no dir l'arquer i la mare, i jo, per exemple, jo sempre tenc aquest conflicte. I ho dic només com a moderador i presentador, sinó també com a traductor. Vull dir, jo quan m'atropa amb això, diu, què faig? Vull dir, dic la mare o la meva mare, perquè a Mallorca, per exemple, no és la mare, a Mallorca diem mo mare, saps? Vull dir, és mo mare, saps què te vull dir? Després ja entra tot el tema del dialecte, de la llengua, diguéssim, estàndard, tot plegat, però tu, per exemple, el que he notat primer de tot és això, l'eliminació sistemàtica de possessiu. És que jo, per exemple, quan parlo de la meva mare, no dic la meva mare, dic me mare. Almenys a la meva zona ho diem me mare. I llavors, per això sempre acabo posant la meva mare. Però clar, com ho han corregit tantes vegades, ara ja dic la mare i ja em sona bé. I el que em sona malament és la meva mare. Però això són manies que vas agafant i coses. També una de les coses que és molt interessant d'aquest poema i que té a veure amb el tema que havies dit tu del somni, és i ella també ho ha dit, l'Anne-Marie, el tema de bruixeria. A mi aquesta idea de la dona al límit del camp de falgueres, mirant l'ull de l'euga, era com molt de bruixeria, no? I em feia molta gràcia també l'ús dels colors, no? Que pengem els llençols blancs, munyim les cabres, netegem les parets, i després, en canvi, hi ha les golfes, hi ha l'armari amb una corda, no? Hi ha aquesta contraposició de l'aire lliure, els llençols blancs, no? I en canvi les golfes, la corda, no? És molt interessant. I tot va lligat al final amb el tema de l'os, no? De les mans que són d'os. No? Però també l'orba, que és l'esfera, sí. Que clar, l'ull com una esfera, com un món, que t'introdueixes en un món que no... I el tema de les cambres, que també hi vaig donar moltíssimes voltes. Això ha estat... Que clar, jo ho vaig entendre des del punt de vista de que dins d'aquell iris, dins d'aquell món que li transmet l'euga, hi ha una ombra transformada del cor de moltes cambres, i les cambres les vaig entendre com a opcions vitals que ha après ella o que no ha pogut prendre, no? Perquè diu que un dia els déus t'oferiran opcions, però després et diu la mare que va deixar el camp del seu pare pel camp del meu pare, com si no hagués tingut opcions, no? Com a contrast. Sí. Això m'ha agradat molt, Núria, perquè era la següent pregunta que vos volia fer, que era com havíeu interpretat el poema. I tu parles d'una realitat simbòlica en què el cor se transforma en un element que representa la realitat del dia a dia, per tant, te dona diferents opcions, i en aquest cas mos trobam amb la contraposició que sa mare no va tenir la possibilitat de triar. Per això he jugat amb el fragmentat. I jo te volia demanar a tu, Odil, per això he jugat amb el fragmentat, perquè per tu què representa aquest poema? Com l'has llegit? Perquè la mare, quan veu aquesta esfera, allà hi veu la possibilitat. I veu allò que ella no, i que pot ser que sí. Això potser veu dins d'aquell iris una ombra transformada del cor fragmentat, és a dir, capgirem això que jo he tingut. Per tant, no sabia si posar, que una altra possibilitat que vaig posar va ser una ombra transformada del cor de tantes cambres, o del cor amb tantes cambres, perquè un cor amb moltes cambres simplement no m'agradava.
Potser perquè l'orella em va per on em va, però a mi hi ha una cosa que és l'eufonia que m'estira molt. Hi ha coses que segurament diuen el que diuen, però a mi si l'orella no se me n'hi en va, ho sento, no ho poso directament. Llavors, segons què posava, em feia nosa. I el cor de tantes cambres, o un cor de moltes cambres, potser sí. Però el cor transformat em va, ai, el cor fragmentat em va donar més la possibilitat de transformació, diguéssim. Aquest cor fragmentat, però que en canvi mirant l'ull, podria ser d'una altra manera. Existiria per la nena la possibilitat. M'agrada molt el que acabes de dir, Odil, perquè traduïm també per el que hem après, per la llengua que tenim adquirida. Núria, a tu també, quan hi ha coses que no t'acaben de sonar bé, intentes transformar-les amb la llengua sí, que coneixes? Jo quan tradueixo un poema vull que m'agradi. A no ser que el poema no m'agradi. No? O sigui, ja, el poema ja no m'agradi, doncs bueno, faré que no agradi, no? Però en general vull que em soni bé, que m'entri bé. I això, clar, aquí ja juga el gust de cada traductor, també, el que deia l'Adil. I una altra cosa, per exemple, un altre dubte que hem fet diferent i que hi he estat donant voltes, el t'estic ensenyant a conèixer la Terra o t'ensenyo a conèixer la Terra. Ella, la mania que té ella amb els possessius el tinc jo amb el present continuous. Correcte. Sí, jo t'estic ensenyant també el tinc, perquè també és una correcció constant. Però clar, aquí hi he donat moltes voltes perquè és, ho he entès com un procés que està fent la mare al llarg de la infantesa de la filla. No? Vine que t'ensenyo això. Però tot i això em sonava malament, perquè... Sí, t'ensenyo a conèixer la Terra. Sí. Jo ho trobo més solemne, diguéssim. De fet, això és que hi varen fer filologia anglesa, mos ho varen dir, vull dir que el present continu, I am teaching you, se pot obeir a dues normes, vull dir, amb una d'immediatesa, ara mateix, t'estic parlant d'això, o amb un sentit també més general, i per tant, com ho faig? T'estic ensenyant o t'ensenyo? Ara el que li vull demanar a en Marí és... Si, Marie, you as a poet, do you use a literary way to express in the way that for you it is common that you talk, or you try to make it more sublime, more mythical? Because before you said that you try to be in touch with this tradition at your house between the pre-Christian, the Celtic, all these things. So for you as a poet, how do you react before this? O sigui, de quina manera ella reacciona com a escriptora? Vull dir, si perpetua aquesta veu mítica o si vol fer molt quotidià? In very simple words, if you want to be more day by day or more mythical as a poet? Well, in the first instance with this poem and many poems, I'm thinking first of the images. So I'm thinking in pictures and images. And then the language comes for the image, and then the images are knitted together. Mm-hmm. And then the poem begins to flower in my imagination, and even today I'm still learning about the poem. So it's true. But the actual language, I'm interested in the sound of words because I come from a rich oral tradition. Of course, I'm also interested in the shape of the words, but I sometimes prioritize the lyricism. That's very important to me. Uh-huh. Yeah. En un primer moment, en aquest poema i en d'altres, el primer que penso és en les imatges. I després em venen les paraules i després és que, com que tot queda entreteixit. I llavors va florint el poema en si, en el meu imaginari. Però en certa manera també continuo aprenent de cada poema. De fet, avui aquí segueixo aprenent d'aquest poema en concret. I per mi, pensant més en la llengua en si mateixa, a mi m'interessa molt el so de les paraules, perquè jo vinc de la tradició oral. Però clar, també m'interessa molt la forma de les paraules. Però sí que he de dir que per mi la lírica és important i que tot sovint la prioritzo. Moltes gràcies, en Marí.
Fixeu vos, que en sa broma, ja hem estat aquí 50 minuts parlant d'aquesta meravella de traducció doble. I, per tant, jo avui vos avís, teniu un torn per fer preguntes. Per tant, podeu demanar directament a en Marie, però també podeu demanar a Odile i a Núria si teniu preguntes concretes. Per tant, jo, perquè vos prepareu en cas que tingueu alguna cosa per qüestionar, els hi faig el darrer torn perquè després vengueu vosaltres. I el meu darrer torn és a continuació. Núria, una vegada vos heu trobat amb la versió contraposada, com reacciones? Vull dir, perquè m'imagino que hi ha moments que dius això jo ho he fet millor, això ho he fet pitjor, això és així, però vull dir, com a traductora, per què consideres que exercicis d'aquests són interessants? A mi em fa molta por sempre, però jo tinc pànic fins i tot als correctors quan entrego una traducció, perquè soc molt que de dubtes i dubto molt de mi mateixa i llavors sempre penso ho hauré fet fatal, quedarà fatal, no ho sabré fer. I després ho agraeixo molt perquè m'agrada molt que em corregeixin, no que em corregeixin, veure les correccions, no? I veure, perquè això m'ajuda a millorar. I en el cas aquest, una de les pors que jo tenia més era, uau, l'Odile ho farà superbé. És que l'Odile... Mira. Perquè l'Odile té un coneixement de la llengua. A veure, ella és correctora, m'entens? No. I llavors ella em corregiria a mi. Això és circumstancial, doncs, correctors, que ens hem de guanyar la vida. Hi ha coses que ella ha posat aquí que no tinc que... Hi ha coses que, per exemple, a tu t'han agradat. Això del dissemblant m'ha agradat molt. No se m'havia acudit, a mi, I en canvi altres, és, això també ho havia pensat jo, però ho he descartat. I això, evidentment, el que dius tu, no? És una tria, traduís triar i tries, però que triïs no vol dir que sigui més bo o més dolent. Exacte. Que tu ho has vist d'aquesta manera. Això és molt interessant, vull que veieu que en la traducció, per exemple, això és vera que hem fet un slam de traducció, però no és una competició olímpica per veure qui s'endú la medalla d'oi, qui s'endú la medalla de plata. Vull dir, el que és interessant és que les dues traductores avui aprendran molt. I però els qui aprendrà més sou vosaltres, que heu tingut l'oportunitat de veure això i assistir en el procés de creació d'una traducció. És fascinant. I a més, no és habitual. Per tant, que hi hagi aquest tipus d'activitats a la Setmana de Poesia és fantàstic perquè acosta una cosa tan complexa com es traduir en el gran públic. Per tant, jo crec que hauríeu d'aplaudir en aquest moment ara mateix. Vinga, va, hòstia. Odile, a tu te deman la mateixa pregunta, per exemple. Jo la pregunta que te faré ara és, amb el terreny mallorquí, jo veig de l'aigua, i és que jo me sent molt identificat, per tant, jo a tu te deman, tu que vas tenir una gran influència d'un traductor que a vegades et celebrat, a vegades has de no estar com en Jaume Vidal Alcover, que venia de Mallorca i que les seves tries implicaven un rerefons mallorquí, balear, manacorí, això tu trobes que tu t'ha influenciat, diguéssim, per trobar aquesta habitud de la llengua catalana en traducció? A veure, jo no tinc sinó paraules d'agraïment per aquestes influències, perquè, i això em penso que fins i tot des d'aquesta taula ho he dit massa vegades i tot, jo la llengua la vull sencera. Per tant, ha arribat un moment que ja no distingeixo però ha arribat un moment que ja no distingeixo massa de quina banda ho he tret. Això ha passat també amb na Hilda Doolittle, que m'interessava agafar unes formes d'un dialecte o d'un altre perquè em donaven més aquesta eufonia o em donaven més aquella manera de precisar, no? Allò, un oratge que vaig deixar penjat per allà, etc. Però és igual. Sí, clar, això influeix, perquè a més són coses que et passen als 20 anys, als 20, als 30, i aquestes coses calen, i allò no t'ho lleves de damunt mai més, això és evident. Però sí, clar que influeix. I el trobar aquestes, això que deies abans, a mi m'ha agradat moltíssim. I deixa'm dir-te una cosa d'això del possessiu, que jo no vaig posar-li primer, però al final vaig dir, com que té aquest punt que m'ha semblat que és aquesta oda a la seva mare, ho vaig trobar aquest dir la meva mare, era com molt infantil, era molt infantil i era molt tendre, saps?
la meva mare fa això, jo faig allò, i em va encantar desenterrar aquest a contrasol. Perquè si jo ho estenc al sol, ho puc estendre sobre la meva àvia, que era bugadera. Si ho estenien al sol, podien estendre sobre unes mates. Si ho estenc a contrasol, em ve allò que diu ella, la imatge. No? I ho vaig buscar en el corpus, i no està recollit, però vaig trobar que en algun lloc ho diu l'Espinàs, i no sé quin altre lloc ho diu algú d'unes revistes antigues, molt antigues, i vaig dir, jo ho rescato. I aquest a contrasol, que no el trobarem pel món, doncs rescatat està. Perquè em donava la imatge aquesta de penjar el llençol. Ui, és que parlaríem 3 dies, eh? Però... Sí. 3 dies seguits. Per tant, ara és el moment, si teniu alguna pregunta, per fer-la. Hi ha alguna pregunta? Teniu qualque cosa per dir? Algun tema... Tinc una pregunta per a Anna Marie. Estic mirant que diu deep in the attic there are sounds at night, in the pine cupboard there's a rope. Why specifically a rope? It's like a dark flower in the poem. Sometimes I try to stay with the actuality of the situation, and sometimes a landscape or a house or a fact is strange, and it's easy to say it's too strange, I won't put it in the poem. But I think the challenge is to stay with the strangeness. There was a rope in the house for a reason. The reason being there was lots of children in the house, and if ever there was a fire, there needed to be a way of people coming downstairs out of the attic. So there was a practical reason. But also, for me, it's there, it's kind of a threat as well. It's a dark thing, it's a scary thing. It's scary to have a rope or a thing that can do harm in the house. So, you know, it troubled me. Even though it can be used for rescuing or for safety, but it could be used for something else out there. So it had that duality. Sorry, very long. And then when you say deep in the attic, there are sounds at night, and then in the pine cupboard there's a rope. It's the only dark part of the poem. It's really, bit, you know. I worried about putting it in, but then I thought, no. It's fine. It's unexplained. Doncs sí, hi ha aquesta corda, que és com si fos una flor fosca ficada dins del poema. Perquè de vegades intento centrar-me en el lloc present, en el moment actual, però de vegades hi ha un paisatge que és, en certa manera, estrany, i la cosa fàcil seria dir, mira, això és estrany, és incòmode, no ho poso, ho viu. Però no, el repte està en mantenir-se en aquesta estranyesa, en mantenir aquest element. I el cas és que a casa hi havia una corda, i hi havia una corda per un motiu, i és que hi havia molts infants, i en cas que hi hagués un foc, doncs havien de tenir alguna manera de baixar, llavors tenien aquesta corda per un motiu pràctic. Però clar, també és un element fosc, és un element que fa por, no? Aquest fet de tenir a casa alguna cosa que pot fer mal, és una cosa que també en certa manera em pertorbava. Per tant, hi havia aquesta dualitat, teníem aquest element a casa que podia fer-se servir per rescatar, per salvar algú, però també per fer mal, i m'agradava mantenir aquesta dualitat. Però vaig tenir dubtes a l'hora de posar o no posar l'acord del poema. Perfecte, moltes gràcies. Alguna altra pregunta? Digues. Thank you for the wonderful event. What a nice thing to have. I wish I had a little demon whispering and translating in my ear. Anyway, translation has now interacted with you, and I'm wondering, how have you interacted with translation yourself? So quite a simple question, perhaps. What are some of your influences from a foreign language? And perhaps have you noticed this aspect of differing translations or the importance of specific translation in foreign works? I am smiling because it's a simple question, but a very complex answer and a very interesting question, because English is not my first language. Gaelic or Irish is my first language. So even as I am looking at Not Unlike an Animal, I'm thinking,
This is from the Irish, you know. So some of the construction of the sentences. So this poem and many of my early poems are conceived or dreamt with the Gaelic thinking part of my mind. And because I was reading in English, they came out in English. So they are kind of like translations out of my head. So I have a great interest in translation. I now write in both languages, and they're very different languages that allow me to do very different things. Doncs la pregunta era sobre ara que ha sentit l'efecte de la traducció, doncs també sobre les influències que té ella a partir de la traducció i si ha vist les diferències i la importància de la traducció en els poemes. I ella contestava que estava somrient perquè és una pregunta senzilla però que la resposta és molt complexa, perquè l'anglès no és la meva llengua materna, ho és el gaèlic. I ara estic mirant això que he escrit i que comentàvem de not unlike i me n'adono, penso, que en realitat ve de l'irlandès. Aquesta construcció és irlandesa més que no pas de l'anglès. I de fet, clar, és que aquest poema i d'altres poemes que escric en si han estat concebuts amb la part gaèlica del meu cervell i llavors en certa manera també són traduccions per mi, del gaèlic cap a l'anglès. I bé, he de dir que m'interessa molt la traducció. Jo escric en les dues llengües i són dues llengües molt diferents que em permeten fer coses molt diferents. Perfecte. Perdó, tenim temps per una altra última pregunta? Sí, no? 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 Perfecte. Doncs crec que ja ho tenim. Per tant, ara, poeta, traductores, tenim un últim minut per persona per pronunciar-vos. I si no, calleu per sempre. Jo callo per sempre. En Marí, a last minute for you to express the act of today. I know it's very complicated, but if you want to say something, say it or shut up forever. You can use my minute too. I don't know who I am, and I don't know who wrote this poem. It's like I have discovered new dimensions, but truly, the translators put me back in touch with the early impulses for this poem. Because once a poem is published, those early impulses sometimes dissipate. But everything is coming back to me. This poem is 10 years old, and listening to the translators, they have captured the early essence or the first seeds of the poem, and I'm so grateful and for your... Sorry. Doncs ara mateix no sé qui sóc ni qui ha escrit aquest poema, però he de dir que n'he descobert noves dimensions i que les traductores m'han posat en contacte amb aquests impulsos inicials que vaig tenir quan escrivia el poema i que són impulsos que de vegades quan es publica el poema es van dissipant. De fet, han passat 10 anys des que el vaig escriure i les traductores han capturat l'essència inicial del poema, les llavors del poema, i per això n'estic molt, molt agraïda. Odil, tens un minut? Només dir moltíssimes gràcies per haver pensat en mi per fer això, perquè primer va ser un vertigen, no m'ho esperava, vaig pensar què faràs, què no faràs, ja no saps anglès, ja no saps català, no saps res, i al final n'ha sortit això, i sobretot haver pogut conèixer l'Anne-Marie, haver pogut entrar, perquè jo la desconeixia absolutament, he pogut llegir sobre ella, he buscat YouTubes, he llegit sobre el seu món, el seu background, el seu ambient infantil, és espectacular i a més és que és una pel·lícula, és que busqueu-la, és una pel·lícula i per tant tot plegat dona un ambient que quan et poses a traduir en certa manera sents la necessitat d'entrar en el seu món per poder traslladar allò i ja està.
i que gràcies. Fort aplaudiment. Núria, last chance. Jo em repetiré, però també vull donar les gràcies. No són aquí els organitzadors, però gràcies igualment. I gràcies. Anna Maria i en Manel han anat en els lliuraments dels Premis Jocs Florals a l'Ajuntament de Barcelona, però ells són espiritualment. Sí. Doncs s'agraeix molt, perquè quan estàs molt acostumat a treballar sol allà a casa, no? Sembla que vius en el teu món, no? I poder parlar de traducció amb persones que fan el mateix que tu és molt agradable, i amb l'Odil encara més, i el descobriment de l'en Marí també ha estat tot una cosa interessant, i l'hauré de conèixer millor i buscaré més coses. A mi m'agrada molt traduir poesia, ja ho he dit, perquè entres a dintre el món d'una persona i llavors intimes, no?, amb aquesta persona. I ara em sento com molt propera amb l'en Marí, sense conèixer-la, i això suposo que és el que fa la literatura, no? El que ens fa la literatura, i específicament la poesia. O sigui que res, moltes gràcies. Un fort aplaudiment, per favor. Molt bé, bona gent, hem arribat al final d'aquest acte. Només vos vull recordar una cosa molt important. Barcelona Poesia continua tota la setmana, però a més demà, aquí mateix, a l'Ateneu Barcelonès, si no vaig errat, al Jardí, tindrem en Francesc Guardolino com a moderador i presentador, tindrem Nana Casasses com a traductora, tindrem en Xavier Valls Guinovart també com a traductor, i faran exactament el mateix procés, però amb una autora italiana. Com se diu l'autora italiana? Doncs ja l'heu sentida, demà veniu aquí a l'Ateneu perquè això continua. Vos recomano que mireu altres activitats de la Barcelona Poesia i sobretot tingueu en compte que la poesia no és només una manera d'escriure, és també una manera de viure. Per tant, moltes gràcies per haver vengut avui, moltes gràcies als organitzadors per pensar en nosaltres, a l'Ateneu Barcelona per acollir-nos, i a vosaltres per haver vengut a l'acte d'avui, que és molt especial. Un fort aplaudiment darrer a la poeta i a les traductores, i a la nostra traductora en marxa. Un fort aplaudiment també. Gràcies, i ja podeu partir en pau. Fins la propera.